Una vegada vist com podem establir comunicació directa amb el tutor o tutora del nostre fill a través de la pipella de persones, anem ara a veure què és el tauler d'activitat. El tauler d'activitat no és més que un mur o una línia de temps on aniran apareixent les diferents notificacions que els tutors mos vulguin fer arribar a nosaltres pares. Fixeu-vos que us hem preparat una notificació d'exemple allà on podria ser recordatori d'una excursió, que haurien de signar l'autorització, preparar el material i, a més, els tutors tenen la capacitat o la possibilitat de poder adjuntar fitxers o arxius que mos facilitin el seguiment d'aquesta tasca. A més d'aquesta línia de temps, en el tauler d'activitat tenim un requadre interessantíssim, que és que si, tal i com veurem a vídeos posteriors, a dins el treball de classe, el tutor o la tutora mos ha preparat una tasca que té una data de venciment, aquí, en aquest requadre, de la part esquerra, mos aniran apareixent totes aquelles tasques o activitats que tenen una fita temporal.